Arrenquem una nova entrevista, en aquest cas al candidat a l'alcaldia per la CUP, la candidatura d'Unitat Popular, el grup municipal d'Alpicat, el Josep Cabré. Josep, què tal? Molt bé, molt bones. Gràcies per acompanyar-nos, gràcies per atendre'ns. En primer lloc, començar preguntant-te per quin creu que és l'estat de la qüestió actualment d'Alpicat, com el definiria, quins són una mica els seus punts forts, els seus punts febles, quins són també els reptes del municipi que enfronta actualment i també en un futur. Com definiria ara mateix el poble d'Alpicat? Bueno, és un poble, el poble del Picat nosaltres el veiem bé, és un poble sa, saludable, no tenim greus problemes, tot i que doncs, en la gestió nosaltres hem vist deficiències greus a l'hora de gestionar el propi municipi, però podríem dir que com a punt de partida no estem en un poble amb un conflicte social ni amb altres coses, és a dir, és un poble tranquil, que creiem que s'ha de governar d'una forma diferent de la que s'ha fet fins ara, però tret d'això, doncs, sí, hi ha temes que creiem que s'han fet molt malament, no? Com el tema de l'edifici de Cal Negre, que ja tindrem ocasió de parlar-ne, però s'han pogut fer coses millors, s'han pogut fer coses pitjors, però entenem que el poble com a tal doncs, és un poble doncs, on la gent que hi viu s'hi troba a gust i el veïnat doncs, té un nivell de relacions entre veïns pues, diguem-ne que correcte i sense cap tipus de conflicte. Per tant, la base per millorar el poble, almenys a nivell a peu de carrer, doncs és bona. D'acord. Què et destacaria de l'obra de govern, ja sigui en positiu, ja sigui negatiu? Vostè com destacaria els últims 4 anys de l'obra de govern d'aquí del Picat? Qualsevol govern farà coses més ben fetes i coses més mal fetes. Després ficarem exemples pràctics del que ha pogut fer-se bé i fer-se malament al Picat sota el nostre criteri, perquè segurament el que nosaltres veiem malament, els que ho han fet segurament no ho veuen igual que nosaltres. Però el que nosaltres venim i tenim ganes de fer en aquest poble és canviar la forma de fer política, com a base principal de tot el que, dels nous projectes que pugem al Picat. És a dir, hem vist un govern diguem-ne, amb una alcaldia presidencialista, per definir-ho d'alguna forma, vol dir que amb un pes important i unes regidories doncs, amb menys pes. No? I nosaltres creiem que doncs, l'alcalde ha de ser un mer coordinador d'un equip, d'un grup de gent. Jo sóc el cap de llista de la CUP perquè n'ha d'haver un, però la CUP no té un cap de llista, la CUP té un equip de gent per treballar pel poble i tots han de, cadascú amb el seu àmbit, per això són professionals que s'hi entenen, i ells han de decidir amb el seu àmbit, quan siguin regidors, i treballar les seues qüestions. És a dir, el que volem és trencar una forma de fer de lideratges, no? Que a vegades veus els presidents del govern, bueno, a veure què decidirà, què triarà, com que triarà. Vull dir, d'entrada és un equip que treballa pel poble, i l'altre, una cosa que no estem contents perquè ho hem proposat moltes vegades i no hem aconseguit l'objectiu, és fer una democràcia participativa, és a dir, doncs, regular que es puguin fer consultes populars. Cal Negre és un conflicte. Nosaltres creiem que allò era la zona d'expansió de la Sala de la Unió i, per tant, si fem un nou ajuntament allí, la Sala de la Unió, com a equipament cultural, no podrà créixer mai més, i l'Ajuntament, i Cal Negre és petit, l'Ajuntament quedarà petit. Si creix el municipi, l'Ajuntament tampoc podrà créixer en un futur perquè es tocarà la Sala de la Unió. Això és el que pensa la CUP. I per això no haguéssim fet l'Ajuntament allí. Però, tot i pensar això nosaltres, el primer que faríem i el que hem proposat als plens i se'ns ha votat en contra, doncs és que es faci una consulta i qui ho acabi decidint siguin els veïns i veïnes del poble, perquè al cap i al fi ho paguen amb els seus impostos. I els veïns han de decidir això, els veïns han de decidir si el nou Ajuntament doncs, s'ha de remodelar el que tenim actualment, que és molt gran, que hi ha la part de darrere, que és la gran oblidada. Allí no hi havia la biblioteca abans, on hi ha la penya blaugrana, que allí, si el remodelem, hi ha molt més espai que Cal Negre, o, tal com estava projectat fa anys, que anava situat davant de la biblioteca municipal. És a dir, fiquem els veïns que triïn on el volen, què hem de fer en Cal Negre. Evidentment, no pots consultar cada setmana els veïns què s'ha de fer, has d'acabar decidint, però les grans inversions o les grans modificacions, el lògic és passar la paraula. Anirem parlant de propostes també, tot i que ja l'ha apuntat bastant. També volia preguntar-li en aquest apartat inicial una mica per quina valoració en fa de l'oposició, quina valoració en fa també de la tasca, no de govern, sinó de la CUP, en aquest cas dels vostres 2 regidors, durant aquesta última legislatura, que han fet també, que han aportat des de l'oposició. Des de l'oposició el que sí que hem fet és presentar mocions, moltes mocions,
Algunes s'han aprovat i no s'han complert, i al programa portem un detall, és a dir, hem ficat mocions doncs, que creiem de millora de coses del poble, hem votat aspectes a favor de l'equip de govern, hem votat aspectes en contra, hem votat el que creiem. Hem intentat ser constructius. No hem sapigut trobar la fórmula de fer sentar l'equip de govern per a doncs, parlar, pactar, dialogar. L'equip de govern, que és una coalició entre GIALP i l'antiga Convergència, eren Convergència, a mig mandat van canviar el nom a PDeCAT i ara es presenten, si no vaig equivocat, com Junts per al PICAT. Són els Convergències tota la vida, amb el pacte amb GIALP, doncs ha sigut hermètic i nosaltres pensàvem que hauria una escletxa per ficar damunt de taula coses per debatre, discutir, en teníem ganes. Pensem que hem set un grup obert a parlar, a fer propostes, i creiem que se'ns ha amagat informació en el sentit de que el que dia mateix, no? Uns pressupostos, la CUP entenc que han de ser participatius, és a dir, que l'equip de govern presenta una proposta de pressupost, les entitats, la resta de grups polítics hi fan esmenes, i en pic estan fetes les esmenes se discuteixen, fins i tot se voten, se pot acabar aprovant una esmena d'un altre grup que es consideri positiva i al final s'aprova el pressupost en global. És a dir, això és un pressupost que es presenta en societat, als veïns del poble, a l'oposició, a tot l'arc, diguem-ne, de regidors i regidores, dones un temps per fer esmenes i fas un debat. Aquí hem trobat, per exemple, l'any 2017, fem un pressupost, el discutim, fem propostes, no se'ns escolta, dic, bueno, vale, s'aprova. I al cap de 2 mesos, amb un pressupost de 4 milions d'euros que té més o menys l'Ajuntament del PICAT, al cap de 2 mesos, amb un ple en 5 minuts, ens proposa una modificació pressupostària de 2 milions d'euros, que era fer les noves piscines i el nou Ajuntament a Cal Negre. Dius, fa 2 mesos hem tingut un debat de pressupostos, no hem sabut aprofitar-lo. Per què ens heu amagat? Per què ens heu amagat que tenia un projecte damunt de taula d'un nou Ajuntament a Cal Negre? Perquè el projecte ja estava fet i el traieu al cap de 2 mesos. No és lògic. La lògica és ficar damunt de taula, discutir-ho en l'oposició i, evidentment, si tu tens més vots que l'oposició i no t'hi entens, no arribes a un consens, doncs acabes aplicant la teva majoria i el projecte que tiri endavant. Però abans d'aplicar la teva majoria, a vegades diuen que hi veuen més 4 ulls que 2. No? Un projecte consensuat sempre serà un projecte més bo. Aquest és el model una mica de política que ja va apuntant la CUP, que explica doncs, que voldria aplicar en cas de governar. Per altra banda, per què es presenta com a candidat, per què torna a presentar-se en aquest cas com a candidat de la CUP, que l'ha fet continuar també doncs, endavant? Bé, al cap i a la fi acaba sent una decisió personal que tu dius vull optar perquè tinc ganes, tinc il·lusió de canviar les coses al poble, però tampoc ha sigut tan personal perquè ja dic, la CUP treballem amb equip i l'equip vam decidir fer aquest ordre de la llista i va sortir així, ho vam decidir entre tots. Aquí el cap de llista no fa com en altres llocs que proposa el número 2, el número 3. Jo no he fet una llista de noms i l'he ficat a sotmetre, ho han fet entre tots. Tots han dit la seva, tothom s'ha col·locat més o menys on s'ha sentit més còmode la nostra candidatura i la tirem endavant. Tenim un codi ètic que no ens deixa presentar doncs, més de 2 cops a les eleccions, per tant, aquest serà el meu últim mandat, hi ha altres companys que agafaran el relleu, la CUP som diferents, per exemple, a nivell de campanya d'eleccions municipals, doncs els que són funcionaris i són candidats tenen l'opció d'agafar els 15 dies de festa i poder fer campanya per la CUP. La CUP hem renunciat a aquest privilegi. Cap dels nostres candidats d'aquest cop i del passat s'ha agafat els 15 dies que la llei li permet, perquè al cap i a la fi faltes al teu lloc de treball però municipal o on sigui, altres candidats d'aquest poble ho han fet. Nosaltres és legal, no tenim res a dir, però entenem que la campanya la podem fer de nit i no ens cal... És a dir, la CUP limitarà els sous, és a dir, doncs el que no podem permetre és aquests... A la nostra forma d'entendre, aquests sous desorbitats tant d'alcaldia com dels regidors, és a dir, evidentment ha d'haver una compensació econòmica per les hores que tu acabes perdent en benefici de tots, però no t'acabes presentant a l'Ajuntament per tindre una feina. És a dir, la feina cadascú tenim la nostra i hem decidit passar una època de la nostra vida al servei dels altres fent política municipal. Has de cobrar? Sí. Has de cobrar el que es cobra ara? No. Nosaltres creiem més o menys
que i ara no em vull equivocar, però els sous tranquil·lament tant d'alcaldia com de regidor se podrien baixar perfectament a la meitat i estaria ben compensat fer de regidor en aquest municipi. En aquest cas, si entra l'equip de govern o si passa a governar, optaria per aquesta fórmula. Optaríem per rebaixar, no sé, no diria ara exactament quin percentatge, depèn de la dedicació que pugui tindre cada membre de l'equip de govern, però rebaixar substancialment, no poca cosa, doncs els sous dels càrrecs electes. És a dir, tenim una forma de veure la política diferent. La política no ha de ser professional. Els professionals són els treballadors que treballen a l'Ajuntament que en cada àmbit saben el que han de fer. Ja tenim arquitectes, tenim advocats, tenim administratius, tenim la brigada municipal, ells saben fer la seva feina. El polític és el que ha de traslladar les decisions que es prenguin, traslladar les idees, i no és un tècnic, el polític és Però sí que cerca una persona que ha de dirigir un equip i tirar endavant i escoltar. El que diem sempre, manar, obeint el mandat popular dels veïns i veïnes del Picat. D'acord, però sí que cerca un pressupost de 4 milions d'euros, ja no és un ajuntament poc professional, no? Ja és una mica més, és un ajuntament que cal haver una dedicació, unes hores, no? Suposo que ja és un pressupost important com per haver-ho de... Entenem que s'ha de dedicar hores a l'Ajuntament i moltes, i no sols a l'Ajuntament de dia. Quan hi ha una festa, quan hi ha un problema, un ha d'anar al lloc que pertoque, el regidor responsable ha de ser cada lloc. Això en moltes ocasions ho han trobat a faltar, allò que hem anat veient a les festes. No hi ha ningú de l'Ajuntament aquí. Quan se fa un acte i està l'equip de govern, doncs el regidor responsable de cada àmbit ha d'estar als llocs per a veure si tot funciona bé, si hi ha alguna cosa que no va, per subsanar-ho, per implicar-se. El que s'havia fet tota la vida al poble, no? Els regidors s'arromangaven i si convé, pues, ficar taules se fiquen taules. No és la feina del regidor ficar taules, però ho dic amb el sentit de que quan convé pues, tots hem de sumar, perquè al poble hi ha molta gent, hi ha presidents d'AMPES que organitzen la sardinada, l'associació de dones, els joves, que sense cobrar un duro treballen i molt pel poble. Doncs la política també és el mateix. Te s'ha de compensar les hores perdudes de la teva feina. No hi pots perdre diners, però tampoc cal fer un modus vivendi de la política. D'acord. Li anava a preguntar una mica per la resta de la candidatura que l'acompanya, també les persones una mica que en destacaria una mica com s'ha acabat formant aquest equip que ja diu que l'ha format de manera molt coral. Bueno, aquest equip és el millor que tenim la CUP en aquests moments davant de les eleccions, perquè tenim un equip que ens entenem a la perfecció. La base és l'equip que ens van presentar les anteriors eleccions municipals, amb incorporacions de gent nova, l'Oreig, que és un noi que fa poc que viu al Picat, la Olga, doncs, que no està a la CUP fa 4 anys, la Helena, és a dir, un seguit de gent que se mos ha incorporat. Estem molt contents perquè, a part de la gent estrictament que van a la candidatura, tenim un grup de gent que ens dona suport, que no estan a la llista però participen de les assemblees, reunions. Doncs aquests dies fent el programa electoral, que cada divendres fèiem un debat de 2-3 hores, ens han pogut reunir 20-30 persones, 15 el dia que eren menys. És a dir, tenim un nutrit grup de gent que està disposada a treballar pel municipi, a aportar idees, a fer feina, a canvi de res, no? A canvi... Però clar, són gent que venen de la base, que han col·laborat, doncs, de joves han fet teatre, van estar al Tassiplà. El Tassiplà que tenim ara doncs és el cau, però la paraula Tassiplà ve de molts anys enrere, que hi havia un grup de jovent que va organitzar i fer coses pel poble. Hi ha gent que ha estat al CDR, a l'Assemblea Nacional Catalana, a entitats del poble, a associacions del poble, que sempre s'han mogut fent activitats. Són la gent que et pots trobar en qualsevol altra entitat del poble, treballant pel poble, perquè els agrada. Perfecte. I per la CUP sí que ha anat indicant i ha anat enumerant la manera de fer del partit, una mica el modus operandi una mica de la CUP, però què representaria també per la CUP poder passar a governar o que continuï tenint presència al municipi en forma de regidors, ja sigui en govern o no, pel partit en si, per la política que s'aplica des del partit, que implicaria? Nosaltres implicaria molt, perquè poder condicionar, poder governar seria molt. És a dir, volem fer una programació cultural al poble que trenqui els nínxols que tenim ara, no? Un munta la setmana cultural per aquí, l'altre per allà, el carnestoltes els fem separats, lleig.
un carnestoltes un cap de setmana, l'altre cap de setmana. És a dir, hem de saber barrejar canalla, gent jove, avis, padrins, padrines, fer la festa intergeneracional que en diem nosaltres i poder compartir al carrer doncs, motius de celebració. La CUP vol això, vol que el regidor sigui el coordinador d'un equip de gent que col·labora amb el municipi. És a dir, en educació el regidor hauria de coordinar un equip de professionals en el món de l'educació que puguin assessorar i parlar-ne. Ha d'haver una comissió de festes que les propostes no surtin del regidor i digui ara farem això, què tal? No, ha de ser que de la pròpia comissió han de sortir les propostes, iniciatives i intentar, doncs, carnestoltes, el que diem, no dos carnestoltes. Un carnestoltes amb el seu pregó, l'enterrament de la sardina, podran de participar l'associació de dones, la de joves, els instituts, el col·legi municipal, per fer festa. Igual que Sant Joan, s'ha d'explicar les tradicions, els fanalets. Som dels que pensem que la festa major, almenys les d'hivern, no s'ha de traslladar al cap de setmana. Hem de fer una festa major d'hivern com tenen els pobles a la vora. S'ha de fer el dia que toqui, perquè la gent del poble hem d'entendre que tenim vida pròpia, que no som un poble dormitori com sense etiqueta, i per tant un poble viu doncs, ha de tindre la seva festa major pròpia, no hem de dependre tant de Lleida, hem de ser doncs, amb iniciativa pròpia i s'ha de fer quan toqui, com fan a la majoria de llocs. És a dir, hem de creure'ns que som alpicatins, ho hem de portar al cor, hem de traure pit i hem de ser xulos, no? En el sentit de som d'Alpicat i fem la millor festa major d'hivern i quan toqui, no el cap de setmana una festa major que passa desapercebuda. I hem d'implicar grans, joves, petits, mitjans. Una de les coses que volem fer doncs, és donar més vida a tot el poble. Volem recuperar, per exemple, la rebel·lia que fèiem històricament d'elecció de les Pubilles i els Hereus, perquè no la tornem a fer a la plaça del Doctor Serés, que és on tota la vida s'havia fet, i donem vida en aquella part de poble. És una de les idees que tenim damunt de taula. Donem joc a tot arreu, donem vida a tot el poble i intentem barrejar entitats, generacions i compartir. Perfecte. Quines serien, en aquest cas, que la CUP, en el cas de que la CUP entrés al govern, pogués governar, pogués fer propostes o tingués la majoria suficient, quines serien les propostes principals del programa? Si em pogués destacar algunes de principals, algunes ja les ha anat apuntant, més petites o més importants, però... Anirem ràpid perquè les que hem apuntat no ens extendrem. És a dir, consultes populars, Cal Negre ho ha de votar el poble, on se fa el nou ajuntament també, per tant, immediatament se convocaria una consulta perquè el poble decidís el futur d'aquestes instal·lacions. El que hem dit, una política cultural intergeneracional i participativa, inclusiva, en aquest sentit. I l'altre gran projecte que tenim en ment, que veiem que el poble no té prou, és polítiques per a la gent gran. Al Picat creiem que li fa falta un centre de dia, on els padrins puguen menjar adequadament, se'ls pugui fer cures de pedicura, peluqueria, el que faci falta, i doncs, que tinguin un espai per poder col·laborar. No? Plantegem també fer formació a la gent gran, a la gent jove, recuperar el telecentre, barrejar com a voluntariat les persones jubilats i jubilades del municipi a través del centre de dia amb la gent de l'institut, de l'escola pública, barrejar que els padrins puguin explicar el seu ofici, puguin explicar els seus coneixements a la gent més jove, és a dir, valorar la gent gran i si doncs, els números donen fer un centre de dia. I llavors l'altre gran punt és el medi ambient, tindre el poble més net, no pot ser que tinguem el poble ple de cagades, no pot ser que tinguem el poble ple de brossa, tenim un espai guapíssim al Tossal de la Corona, allà vine el camp de tir al plat que havia abans, que s'hi puja doncs, el 10 de setembre, que l'hem estat visitant, allò pot ser una zona de pícnic fabulosa, per poder fer menjades als alpicatins, per poder pujar els padrins de les residències un dia. Els padrins que estan tancats en una casa amb la cadira de rodes, portar-lo allí i que veguin a vista d'ocell tot Lleida, aquells padrins els dones 2 dies de joia i alegria que els traus d'on estan la gent jove, la canalla, poder fer una menjada allà dalt, els crios poder pujar al Parc del Graó, és a dir, aquella zona s'ha de recuperar, en benefici del medi ambient, està feta una merda, perdoneu l'expressió, però està brut i hem estat i fa mania, i per tant és un dels projectes que també tenim en ment. D'acord, per tant doncs una mica el que apuntava, consultes i aquests altres projectes referits a la gent gran i també a altres espais del municipi.
Pel que fa a política nacional, una mica més a política més general, sens dubte els últims anys, l'última legislatura doncs, ha estat molt marcada pel procés d'independència i per altres temes doncs, d'àmbit més nacional. Quina creu que és la posició que s'ha d'adoptar des de l'Ajuntament d'Alpicat, des del consistori, en aquest sentit, en el procés d'independència? Inequívocament, seguir el mandat que ens va donar el dia 1 d'octubre. És a dir, aquest és el nostre full de ruta i la república s'ha de començar a construir des dels municipis. És a dir, les polítiques que hem d'implementar a la futura república catalana han de començar de la base. Així com diem abans doncs, en política municipal que les propostes han de sortir de baix cap dalt i han de sortir de la gent, doncs les polítiques nacionals també han de sortir dels municipis, perquè els municipis són els que la política prou de carrer, la política que trobes als veïns, la política que et diuen les coses a la cara, la política que treballes per les persones, i tot el que surti del municipalisme serà fer república i construir. És a dir, les grans consultes, és a dir, la base és del municipalisme i per tant tot el que puguem fer des del municipi doncs estarà en benefici doncs, del país o del nou país que tindrem aviat. Clar, és complicat una mica com es fa república des d'un municipi. Construint, escoltant la gent, fent consultes, canviant la vella manera de fer política, la política de pactes foscos a la Moncloa, amb partits catalans, denotant la política del peix al cove, no? Del pujolisme, això s'ha d'acabar. Aquí al poble també s'ha d'acabar. La política de pactes foscos que ficarem tant sou i ens votareu a favor. Nosaltres volem governar, però clar, que no farem el que fan tots. Quan tu preguntes en qui esteu disposats a pactar, tothom contesta no, és que nosaltres creiem que guanyarem i amb els nostres vots nosaltres no ho diem. Aquesta és una de les preguntes que ja la podem abordar. No. En cas que s'hagin de produir pactes... Creiem que guanyarem, que traurem majoria absoluta i no ens caldrà pactar amb ningú, estem enganyant. Majoria absoluta no la traurem. Aspirar a guanyar, tenim aspiracions, però això no ho decidim nosaltres, ho decidirà el poble. I nosaltres creiem que tothom hauria de definir, si tu no guanyes, què faràs amb els teus vots. Per tant, amb qui pactaria en aquest cas la CUP, que és ara mateix, per posar una mica les coses en ordre, doncs és el segon partit més votat del 2015, va obtenir aquests 2 regidors, vostè juntament amb el Xavier Cuberes. En el seu moment doncs, també es diu o se li va oferir un pacte doncs, per governar, finalment doncs, a 4 partits, això sembla que no va tirar endavant, òbviament. En aquest cas, en quins partits estaria disposat a parlar Josep Cabra, a pactar la CUP? El PICAT decidirà els pactes l'assemblea de la CUP Alpicat. No serà un pacte no ho decidirem els regidors que sortim, ho decidirem entre tot el col·lectiu. Dit això, les grans línies de pactes de la CUP Alpicat. La CUP Alpicat no pactarà amb la dreta, per tant, no pactarem amb el PSC, no pactarem amb Ciutadans, amb el PP, doncs, ni amb Junts per Catalunya. He dit PSC perquè considerem que és dreta perquè fa polítiques de dretes, ho han vist doncs, a Madrid, ho han vist el PSC en altres locacions de Serres. A nivell municipal, però si hi havia algun dubte, vostè extrapola també la part general a nivell municipal. Si hi ha algun dubte, tampoc pactarem en cap dels que ha aplicat l'article 155 a Catalunya, que en aquest cas sí que és el PSC també, Ciutadans i Partit Popular. Amb aquests no pactarem. Llavors, quin àmbit tenim nosaltres per acabar negociant i pactant? Estem disposats a parlar amb Esquerra Republicana, tenim complicat parlar amb els comuns, perquè els comuns hem vist que Gialp doncs, ha fet una política de dretes aquests 4 anys, la llista és renovada, però doncs, no s'amaguen que han participat del govern, no ens serveix pactar, o veiem complicat pactar amb una persona que al seu programa diu que farà consultes populars i als plens municipals hi han votat en contra, i doncs, la nova llista doncs, que es presenta com a independents al PICAT... Una llista renovada. La llista independent, sí. Tenim dubtes, parlar-hi i podem parlar, perquè hi ha una cosa que ens preocupa. El vídeo electoral que han fet diu no, és que nosaltres som gent nova, gent jove, la cosa és positiva, però hi ha un detall que ens preocupa, diu nosaltres sí, volem governar, i que tenen ganes d'estar a govern, i al final del vídeo diuen no tenim ideologia. Clar, això ens hauran d'explicar molt bé si són d'esquerres, si són de dretes, si creuen que els serveis municipals s'han de remunicipalitzar o s'han d'externalitzar, si pretenen aplicar polítiques d'esquerres o de dretes, si són independentistes o si no ho són,
Clar, quan algú te diu no tinc ideologia i vull estar a govern, nosaltres, oberts a escoltar-los, també n'estarem. Però això ens provoca, dius, i quines polítiques... Clar, el pactar, és a dir, nosaltres amb la dreta no hi pactarem, no farem alcalde, ningú de la dreta que hem dit, ni del 155, però és que amb els altres el que hem de fer és ficar el programa damunt de taula i parlarem. El pacte el farem després d'entendre-nos, possiblement renunciant a coses del nostre programa i els altres també renunciant a coses del seu programa. El pacte és una entesa, però el que no farem és renunciar a punts claus, que és la democràcia participativa. És a dir, podem renunciar a un projecte que nosaltres ja hem ficat il·lusió en benefici d'un pacte comú, però renunciar a que el poble no mani, que al poble no es facin consultes, amb això t'asseguro jo que la CUP no hi renunciarà i, per tant, si no podem pactar perquè no se ens accepten certs punts, no pactarem. O d'entrada, mirant a les esquerres, tenim ganes de parlar, perquè som conscients que sols possiblement no puguem arribar a governar. D'acord, les esquerres, per tant, queda clar que és Esquerra Republicana, no? Pel que ha comentat, descartant la resta, i hi ha possibilitat de parlar, en aquest cas, amb el oberts a parlar amb GIALP, tot i que veiem que tenen un passat, que ens han tancat la porta als morros quan nosaltres... Però sí que és veritat que és una llista renovada. Demanàvem consultes, parla de què feien a Cal Negre, i clar, això dius... Clar, te molesta molt, dius, hosti, estem demanant consulta, tothom no ho apliquen quan són a govern, i quan ve eleccions, com que queda bé, ho tornem a ficar al programa electoral. Això també creiem que és enganyar la gent. I a la gent podem explicar, tots els programes són defensables, cadascú té les seves idees, i això és legítim, però enganyar no és legítim. I el grup nou, te'l mires, dius, un grup de gent jove, amb il·lusió, hi ha gent prou bona, que s'ha mogut, però clar, ens falta saber, diguem-ne, vulgarment s'hi diu, de quin peu calcen, no? Evidentment, si no estan disposats a baixar els sous dels regidors, d'alcaldia, de fer consultes, nosaltres parlem de fer consultes, el cap de llista del nou grup d'independents és delegat sindical a l'Ajuntament. Fa poc que s'ha aprovat el conveni laboral i nosaltres vam demanar que es consultés a tots els treballadors, que els treballadors municipals poguessin votar si estaven d'acord amb el que s'havia negociat. S'hi van negar, no van deixar votar els treballadors municipals. És un punt que a nosaltres ens costa, no hi podem renunciar. A que el poble mani no hi podem renunciar. Amb altres coses, a propostes de la CUP, podem acabar negociant i renunciant-hi, però a passar la paraula al poble quan toqui no és un dels punts que no hi podem renunciar. Ha quedat clar, és un punt que també ha anat sortint durant l'entrevista. Han sortit aquests punts, aquestes propostes, aquesta manera de fer que exposa com a candidat de la CUP. I per últim també demanar-li si podria fer una mica un resum final de cara a demanar el vot als alpicatins i alpicatines. Bé, nosaltres els demanaríem que ara no podem enganyar, és a dir, el que hem fet aquests 4 anys ho poden veure, hi ha els plens municipals gravats, poden ficar-se a internet, a la pàgina web, i sabran les propostes que hem fet, que hem defensat cada grup polític i cadascú. Per tant, podran valorar una feina feta durant 4 anys i el propi veí sabrà si li ha agradat més o menys el que hem defensat. Passarem un programa electoral per totes les cases, que hem discutit, hem debatut perquè puguin valorar-lo, i no volem enganyar ningú. Nosaltres aplicarem el que diu el programa. El que hem dit, demanem la confiança perquè creiem que canviar la forma de fer política i de gestionar el municipi pot fer-se d'una forma diferent, més transparent, més participativa i amb col·laboració de tots. Creiem fermament que es pot fer així. Si el poble vol canviar la forma de governar, doncs aquí estem la CUP disposats a deixar-ho tot, deixar-nos la pell, no? Com se diu, per treballar pel poble. Que no ens voti ningú que es pensi que la CUP apoyarà l'actual alcalde, perquè no ho farem, que el votin ell directament. Que no ens voti ningú pensant que pactarem amb la dreta, tampoc ho farem, ni amb els del 155. Altra cosa és que en temes puntuals municipals que surtin al ple farem votacions conjuntes en qui faci falta. Si un carrer d'anar aquí, un carrer d'anar allà, si s'ha de fer aquesta plaça, doncs això és pactable amb tothom. Això parlarem amb qui faci falta. Quan parlem de que no parlarem que no pactarem amb la dreta, parlem del debat d'investidura al nou alcalde, alcaldessa o al nou equip de govern. Parlarem amb tothom
per millorar doncs, les condicions socials, per fer propostes per millorar el benefici, això sí, propostes puntuals entenc que s'han de negociar i a vegades coincidiràs en votacions amb partits que estan a les antípodes del que tu acabes defensant, però en benefici dels veïns aquella proposta pot ser compartida per tothom. Si acabem governant, a l'oposició se l'ha d'escoltar, se l'ha d'informar, se l'ha de deixar opinar, no hem d'amagar els projectes, és a dir, hem de fer una política compartida. Per tant, i a damunt pensem que si acabem governant no hi ha marxa enrere. No hi ha marxa enrere en el sentit de que si som capaços de fer una nova política i d'aplicar el sistema de fer consultes, de consultar els veïns, fent pressupostos participatius, qui entri d'aquí 4 anys ho tindrà molt difícil per carregar-se aquesta forma de funcionar i tornar a marxa enrere. És a dir, tot el que és aplicar la participació i consolidar-ho, hi ha un marc de per vida. És a dir, si fas unes festes populars, compartides, quan t'has obert les portes de l'Ajuntament al poble, els que venen després serà molt difícil que les tanquin. Per tant, demanar la confiança perquè durant 4 anys puguem demostrar si realment som capaços de fer aquest canvi al municipi que pensem que seria bo. D'acord. Doncs Josep Cabré, cap de llista a les properes eleccions municipals del diumenge 26 de maig aquí al Picat. Gràcies per la seva atenció de nou i molta sort en aquesta campanya electoral. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies.